Els valencians bonsai. Què és un valencià bonsai? N'hi ha de classes diferents o són tots iguals? Per què en els darrers temps n'hi ha tant de valencià bonsai? El valencià bonsai no té el problema de que el metge no li vulgui atendre perquè parla en valencià, ni que un cambrer no li vulgui servir perquè parla en valencià, ni té cap problema amb la Guàrdia Civil perquè parla en valencià. El valencià bonsai sempre xerra en castellà amb el cambrer, amb el metge i amb la Guàrdia Civil. Els valencians bonsai s'han posat molt de moda a Madrid. Últimament, molta gent, com Edu, a qui veiem a les imatges, té el seu propi valencià bonsai. Ximo, d'Alzira, és el seu valencià bonsai. Satoshi, un emigrant japonès que viu a Madrid, fa anys que té cura de Pep, el seu valencià bonsai, originari de Castalla. I aquí podem veure a Juanjo tallant-li les branques a Josep, un valencià bonsai de Gandia. Però per què s'esdevé això? Com és possible que tants i tants madrilenys conreen a sa casa el valencià bonsai? Per què als madrilenys els agraden tant els valencians bonsai? Quina deu ser l'explicació? Per què triomfen els valencians bonsai a Madrid? Què és el que els agrada tant? Què és el que els atrau dels valencians bonsai? Parlem amb l'expert Yatoso Kashimoto sobre esta qüestió per a traure alguna cosa en clarícia. Així que hem viatjat fins al Japó per preguntar-li. Els valencians bonsai no suposen cap amenaça, per això són molt valorats, perquè són aixina, xicotets, i si li pegues una patada i se'n volant. I és per això, perquè no són una amenaça per a Castella. Bé, per què penseu sinó que el Baldoví era el polític millor valorat a Espanya durant molt de temps? Per què vos penseu que era? Pues perquè és un bon gosset de Castella, per ser un valencià bonsai, per això. Avui dia, més de 300 anys després de la batalla d'Almansa, el món dels valencians bonsai continua i no ens deixa de sorprendre.